Bon Nadal, Catalunya. Sóc en David Serrano. I, ai, hola, professor Andròmina, bon Nadal. Per cert, no troba que és un plaer que ens hagin convidat per desitjar un bon Nadal a tots els catalans? Sí, Serrano, sí, ja teniu raó, ja. És un plaer i un honor, eh? I és per això que els vull explicar una història molt antiga, molt antiga. Ah, molt bé, professor. Pensava que portava un altre invent dels seus, avui. És que la història és tan, és tan, com ho diries, tan, que ja de per si sí té més valor que el millor dels invents que he dut a la geografia humana fins ara, eh? Ja veu. Resulta que hi havia una vegada, en un buscatge immens, enmig d'unes grans muntanyes nevades, una nigueu... Apra! Resulta que hi havia una vegada, en un buscatge immens, enmig d'unes grans muntanyes nevades, una guineu que es deia Fosca, que vivia sola i afligida des de feia anys i panys. La guineu Fosca estava moixa especialment en aquestes dates, quan sentia com els esquirols s'afartaven de ballanes mentre feien barrila, o quan li arribaven les enrigolades dels conillets ben encauats que brindaven amb bledes i pastanagues. I és que en dates com aquelles, ningú mai no es recordava d'ella. Caram, professor Andròmina, una història molt trista, pel dia de Nadal, no creu? Ai, Serrano, Serrano, com sou? La cosa és que enmig d'aquelles celebracions ningú no s'havia donat que el cabirolet xiroi, el més petit i eixerit de la colla, s'havia extraviat tot jugant a buscar boletes de grèvol. La guineu fosca en va ser conscient quan al cap d'una estona llarga va començar a sentir que tot el bosc bramolava. «Xiroi, xiroi, on ets?» Immediatament la guineu fosca s'aixecà i boi arrossegant com podia la seva pota malmesa es perdia enmig de la broma i l'ambient glacial. Alguna cosa li deia que en Xiroi podia haver caigut a la venc pregon, aquell vell parany dels humans. I així fou, quan hi arribà, el trobà desmaiat al fons decidida i baixar rodolant de mala manera, i això d'esvetllar el cabirolet esporoguit per la presència de la vella guineu. Abatzegades de musell i amb l'ajut de les xarpes malmenades pel pas del temps, la guineu fos que aconseguida treure en xiroll aquell sot, però no li quedà a esma per sortir-ne ella, així que es rendí davant del que creia que era ja a la seva hora isarda, sola, anciana, esgotada i enclotada. Per al cap d'una estona, quan sense passió obri els ulls, es trobà instal·lada en una esplèndida màrfaga de fulles seques i envoltada de tots els animals del bosc. I així fou com, amb pau i entre rialles, nadales i fruits secs, la guineu fosca s'acomiadà plàcidament de tots per sempre més amb un dolç somriure. Oh! Caram, professor, quina història. Ves, és la faula que cada any m'explicava el meu avi, en Xiroi Andròmina, perquè no m'oblidés de tots els matinàmbuls i noctàmbuls que viuen sols, que pateixen o que estan en hospitals o residències. A tots ells, a tots vosaltres, bon Nadal i enginyós 2009!